Jo crec que mereixem alguna cosa més, però bueno, l'important és la dinàmica que portem, que competim tots els partits, i hauria sigut un símptoma. Amb 1-1, podíem aguantat i un equip que està per sobre haver decidit jugar sense porter jugador, al final hem sigut valent i ens ha faltat un pèl per guanyar el partit. Bueno, de la segona volta a la primera portem més 9 punts en comparació i avui al final volíem guanyar, perquè la dinàmica que portem, el que deia abans, és anar a tots els partits. Estàvem a baix i ara comencem a apropar-nos a la part alta i oblidar-nos a la part baixa. I per nosaltres pues, avui era un motiu extra d'haver guanyat l'altre partit i continuar sumar mínim els mateixos punts per la primera volta. Marxem contents, però per el que es veu, les sensacions, no per resultat. Doncs ens hauria hagut agradat guanyar el partit, però les sensacions que portem són molt bones i el que queda per acabar la lliga serà molt maco.